Jaume Camprubí, Gourmet. Per Sant Jordi, un llibre i una rosa. I si la rosa l'endolcim una mica? Ei, això no s'hi val! Aquesta rosa no substitueix la rosa de veritat. Però és que és tan bonica i és tan bona. Ha, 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 ha. Avui farem el pastís rosa de Sant Jordi. I que bo! Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Aquí tenim els ingredients del primer pa de pessic. Primer separem les clares i els rovells. I batem els rovells. I els hi posarem la meitat del sucre. Hem de batre força estona. Els ous han de doblar el seu volum, canviant la seva consistència, i els deixem a banda. Anem a muntar les clares. Els hi posem una cullereta de sal i continuem batent. I els hi posem l'altra meitat del sucre. I batem fins que facin puntes, o tombem i no caiguin. Les hi posem sobre la crema del rovell, en 3 vegades. L'última i continuem batent. Batem amb moviments envoltants per a que no perdi l'aire. Passem a posar-hi la farina i el llevat. I ho tamisem. I ho barregem també amb moviments envoltants. No volem que es desinfli. Hi posem 3 o 4 cullerades de cacau en pols. I tornem a barrejar. Com ens hem oblidat de la llimona, la hi posem ara. I tornem a barrejar. Oliem el motlle i l'enfarinem. Retirant-ne el sobrant de la farina. Posem el motlle sobre una anella per mantenir-li la forma. I ja hi posem la pasta del pa de pessic. I la sacsegem per aplanar-la. I enfornem a 180 graus a dalt i a baix, uns 40 minuts o més. Farem la prova de l'escuradents per assegurar-nos-en de que està cuit. I ja el retirem. El tombem sobre una reixeta i el desmotllem. Uau! Ha, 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 ha! Li traiem la base que no volem.
que serà per demà esmorzar. I reservem la rosa. Fem un segon pa de pessic, amb aproximadament els mateixos ingredients, una mica menys. Serà una mica més petit i els posarem dins l'anella que té la mida de la rosa, ja que és un cercle extensible. I posem la crema dins, sense por de que surti la pasta per sota. I com aquest és més petit, el tindrem 35 minuts a 180 graus, foc a dalt i a baix. I també farem la prova de l'escuradents. Ja està cuit i el desmotllem. Necessitem 2 talls rodons idèntics. Aquí en tenim un. I aquí l'altre. A un tall li farem un forat al mig. I l'anella del pa de pessic la posarem sobre l'altre tall. Guaiteu, ja tenim la rosa. Colem la melmelada, ja que la volem molt fina. I pintem la base del pastís. I enganxem l'anella. Amb almívar o un raig de vi dolç, remullarem la part de la rosa del pa de pessic. Anem a fer el farcit, el mousse de formatge i la cobertura de vermella. Posem unes fulles de gelatina en aigua freda durant 5 minuts i posem el formatge crema en un bol i el ben barregem. I li afegim la crema de llet. Ha de quedar ben dissolt. Fem el suc d'una taronja. I li afegim el formatge batut. I el posem al foc perquè tot just arrenqui el bull. Apaguem el foc i tot seguit hi afegim les fulles de gelatina escorregudes. I ho barregem fins que quedi tot ben dissolt. I ho deixem refredar. Per a fer la cobertura comencem desfent la xocolata blanca al microones. I escalfem una mica de crema de llet. Afegim la crema de llet calenta a la xocolata. I la mantega una mica tova. I ho ben barregem. Tot seguit hi posem el colorant alimentari vermell. I ho barregem de nou. Una mica més. I tornem a barrejar.
Com la mousse de formatge ja està freda, farcirem el pastís. Potser està massa freda, però no passa res. Ni es notarà. Cobrim bé el forat i tapem. Hem elevat el pastís per a treballar-lo millor. Colem la cobertura perquè no ens surtin bombolles. I ja cobrim la rosa. Si fóssim professionals, ho faríem a pistola. Mourem el pastís per ambdues bandes perquè caigui el sobrant de la cobertura. I acabem de fer les vores. Polim la part de baix i ja passem el pastís a la plata de servir. Epala! I aquí tenim la rosa de Sant Jordi. Anem a veure com ha quedat per dins. I en fem un tall. Guapa-la! No ha quedat malament, oi? En voleu un tall? Ha, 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 ha. I res més a dir que molt bon Sant Jordi.